Per què has de venir a Campallengo? Perquè ho té tot. És un espai de reivindicació per la nostra llengua. És un espai on faràs amics. És un espai on pots trobar activitats d'esport, tallers, joc de cartes, trobaràs concerts, trobaràs música, trobaràs de tot. Perquè si nosaltres no defensem la nostra llengua, ningú ho farà. Perquè hi pot anar amb els col·legues. Pot disfrutar d'un bon concert. Perquè com més serem, més riure. Perquè és una bona forma de reivindicar la teva llengua i no ho oblidaràs mai. Perquè hi pot venir els amigues. Perquè el movem pel català, perquè te sents a que teva, perquè toca xarxa. Tenim una activitat com és la Campallengo que fa més de 10 anys que funciona. Fa més de 10 anys que hi ha gent, joves, que funcionam, que feim feina per normalitzar la llengua en moltes activitats. I tu, que no has vengut mai, t'ho perdràs aquesta vegada? Manacor, 2 dies, un cap de setmana, festa, moltes activitats, passar-s'ho bé, amics, companys... I tu que ja has vengut altres vegades, me faràs creure que no vols tornar? Per favor, mos veiem tots, segur, aquest cap de setmana que ve a la Campallengo 2012. És un teatre que se diu felicitat, primavera i trinaran tu sentim més has estimat. De rellal la meva vida i sense tu ja no me val. I s'hora baixa, la deixant passar i me mires tan a prop que me fa mal.